tan malament està la situació? Sí, està prou mal. I per què no ho deixa? He parlat amb ella i és que està molt afectada. És que ja quasi que ni la conec. No sé. Però no se pot deixar una relació així, no, ja està. De quina relació esteu parlant? No, tu no la coneixes. Quina hora és? Les 9. Ostres, que tard, és hora de sopar. Sí, Anem. Va, Què anem a vols a sopar. sopar? I tu quan te'n vas, tia? D'ací un mes. I no pots quedar-te tu soles? En ma casa podries? Ja m'agradaria, però mon pare diu que potser tornem més avant. Que fort! Sí. Va, no us poseu sentimentals que acabarem plorant. I per què no fem una festa? Estaria bé, així jo me'n vaig contenta. Sí, però si no venen xics, millor. Com que no? Això vull jo, xics. Podríem fer una festa sols de xiques. Quin avorriment. Roser, estàs encalada? No vens mai i quan vens no en soltes ni una. On el claves? Ja no vens per les vesprades? És que jo tinc moltes coses que fer, tinc patinatge, tinc anglès, tinc que estudiar. I totes. Ah, perdona, tu no. Com que no? Que el pare és poc alçar-me tots els dies a les 12 i vindre des de ma casa hacia peu? O què? Bé, xiquetes, jo me'n vaig, que he quedat. Te'n vas ara? En qui? No vols dir que has quedat en un xic, eh? Va, Diso, si ho sabrem igual. Tu segur que ho saps. Com eres la seva millor amiga. Jo? Va, vos ho conte. Si voleu veure'l, ahí fora està. Que callat ho tenia i pareixia una monxeta. No te'n passes, que tu... Vaig fora que està esperant-me. Adéu. Bring me proof first instead of keeping it locked up. Until then, I just keep on attacking with it as an inspiration to keep on rapping. It stinks so bad that my nostrils begin flapping, making detect Uau, the sickly sense that està bo. I té cotxe i tot? No, però eixe cotxe és un pare. I no tindrà un germà per a mi? all they can do is flock around you and block you, tie you to a chair and electrically shock you. But guys, I tell you, just don't tell no lies, cause the truth can hurt first. Per a mi té algo que no m'agrada. Què feu ahir d'esclavaes? Parlant d'una festa per a una amiga que se'n va fora. I qui estàveu? Ai, les amigues. Només? I xics no? Calla, calla, que es comencen a fer el burro. Per què ho dius? Ah, no, per res. Anem al cine? I quina pel·li anem a veure? Desperta. Desperta, I de què va? M'han dit que està molt bé. Va d'una xiqueta que desapareix. Hi haurà amor? Ara ho veurem. Hola, soy Ana. Me llamo Otto. Otto el piloto, claro que sí. Deseaba contar a Ana que la quería y saber lo que ella sentía por mí. Qui és? Àlex, un amic. Se puede correr hacia atrás. Unas horas atrás. Una vida. Ei, va, que ja va. Estar enamorada no es fácil. No basta con desear. Un moment, que vaig al vàter, aguanta'm el mòbil. grados, 33 minutos, 40 segundos, norte. Sí. Podría contar mi vida uniendo casualidades.
Mireu, les xiques han enviat la contrasenya. Quan l'hauran descoberta? A saber, a les sí que no es pot amagar res. Que fort! Va quedar en aquest xic la mateixa nit que va desaparèixer. Què, t'ha agradat? Sí, està molt bé. I ara què fem? Porta'm a casa que jo estic molt cansada. ¿Ya estás así? Tenía males ganes de tornar. ¿Y la setmana què tal? Bé, com sempre, i tu? Ui, esa riseta, algun ratllet tens per ahir? Algo n'hi ha per ahir. Conta, conta. Te'n recordes de Cristian? Clar. Estem... Ai, la meva xica que ja té nòvio! Novio, bueno, deixem-ho estar. Bé, ja veurem. I per així per casa què? Jo crec que algun mal rotllo n'hi ha. El papa i la mama estan raros. Serà lo de la tia. Lo de la tia? La tia s'ha separat. Això com és? No sé. I va muntar a ell i no la deixa viure. Pobreta, tindré que anar a veure-la que ja fa molt de temps que no la veig. Vols que anem ara? Anem. Qui és? Ah, pugeu, estic a l'habitació. Què? Què feu així? A fer-te una visiteta, que ja feia temps que no veníem. Ui, pues m'heu pillat arreglant-me per a una reunió. I no sé què posar-me. Què? Com va tot? Bé, i tu com estàs? Penso jo que... Vés-te tu pantaló. Para i parlem. Ai, fa fred? No massa. Vosaltres creieu que això... Això és molt informal? Està bé. Ai, és que no arriba segur. Però tu estàs bé? Ja ho tinc clar? Això? Decidit. Vaig a la dutxa, tal que ho coneixiu, eh? Will I forget in time? You said I was on your mind. There's no need to argue, no need to argue anymore. There's no need to argue anymore. I esta nit què fas? No sé si eixiré. Demà tinc competició. En què edat estàs estrenant a ver? Vens? Segons el que vulgui fer Cristian. No pot vindre? Ell? En totes les amigues? Que vinguen els amics també. Ells? Ai, que enamora que el tens. Dime, cariño. Ja era hora, porta tot el dia aquí delante. Ha anat a córrer amb Esther i no duia el telèfon. Què volies? Què volia? Saber on estàs. Per què no m'has dit que te n'anaves a córrer? M'has d'avisar. No puc dir-te en cada moment que estic fent. Com que no? Sóc el teu nòvio. Ja, però... Ja res, m'ho has de dir i ja està. Però no el poses aixina.
Tienes mal aspecto hoy, ¿no? Es que ahora me acosté muy tarde. Bueno, ¿quién será hoy? Tú. No, séramelo tú, porfa. Vale, pero me debes una, ¿eh? Vale. I això com és que ho tallat? No estava a gust amb ell. Pues és millor que has pogut fer, Carol. Serà per xics. Això. Però tu estàs bé? Sí. Bueno, canviant de tema. Sabeu què? Què? Una brega a la porta del casal del meu cosí, ells contra de fora. Sí, va vindre la policia, la Guàrdia Civil i una ambulància. Un desastre. Mare meva. És que estan per civilitzar. Este Marc ho sap tot. No les escapa ni una. Mires. Roser, desperta, mira qui està ahí. Pobret, no puc? Bueno, xiquetes, este és Cristian. Jo soc Ainhoa. Jo Esther. Jo Carolina, però tots me diuen Carol. Jo sóc Alba. Jo sí. Anem? A on? Al cotxe. Bueno, adeu, xiquetes. Adeu. I com m'has trobat? I a tu què t'importa? Per què em parles aixina? Ara t'ho explicaré en el cotxe. Què estàs, enfadat amb mi? Tu què creus? La que hauria d'estar enfadada sóc jo. Tu, si porti tota la vespre enviant-te whatsapps i... No puc estar sempre a la teva disposició. Estàs en línia. No me contestes i damunt... I remember years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did, and you were strong and I was not. My illusion, my mistake. I was careless, I forgot I did. And now, when all is done, there's nothing to say. You have gone and so effortlessly. You have won, you can go ahead, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible. Impossible. Falling out of love is hard. Què t'ha passat? Si te normal i vot el feies bé. Va, no passa res, Roser. Ei, ja estàs així? Al final no he pogut anar. Com has quedat? Prefers no parlar, millor que no t'has vingut. Ui, què ha passat? Va, vinga, conta'm. T'acabo de dir que no vull parlar. Però per la competició te poses aixina? A tu t'ha passat alguna més. Vinga, conta'm. No eres una amiga meva, eres mamà, no tinc per què contar-te-ho tot.
Ei, a mi no me parles d'aixina. Que no confies en mi o què? Roser. Què vols? Vull parlar amb tu. De què vols parlar? No tornarà a passar. Entén-me, te vull tant que te necessite. Necessite saber en qui estàs i a on. On anem? És una sorpresa. Quin lloc més xulo. Tu et mereixes això i més. Està plovent. I never meant to call you in your sorrow. I never meant to call you in your pain. I'm the one who wants to see you laughing. I only want to see you laughing in the purple rain. Collons, que pegalosos esteu. Calla, que tu faries pitjor. Estos estan tot el dia jugant. Ah, que sí? Pues mira, ara mos toca a nosaltres. Anem a jugar al Sinistar. Pues jugué jo contra tu. Pues vas a perdre. Ja ho sabia. 1, 2, 1, 2, 3. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, Oh yeah, yeah. Bueno, Oh yeah, yeah, yeah. y vosotros ya... Tia, contem passes. Tía, tot. Contesteu. No vull saber res, no m'encantaria si... Recordarlo bien, que igual que vino fue, que hoy es cero. Quiero que todo vuelva a empezar. Entonces això vol dir que ja... Jo no dic res. Bueno, es que ho sabia, ho sabia. Que todo vuelva a sonar. Mira, a ver si estoy despierto. Me perdí en un cruce de palabras. Me anotaron mal a ti. Bueno, jo me'n vaig a Camatí, que està esperant-me. Vols que el duga? No, no fa falta, queda't amb les meves amigues si vols. Vale. Bueno, adéu. Hola.
Què fes? Així, arreglant fotos. A veure. No, ja he acabat. Que eren fotos d'ell, no? I tu com estàs? Jo ja sabia que no estaves bé. Tot això és molt complicat. Per molt que intente pegar un pas, no... Em costa molt. Però intentaré fer-te cas. Hauries de deixar-ho jo. Tens raó. Un momentet, que crec que em toca Neus. Neus? Val, doncs ara anem Cristian i jo. Així el coneixes. Val, adeu. Ara ens vegem. La veus millor? Jo crec que no sap ni què fer, ni què vol. I parlant de... Això ja va en sèrio, no? Sí, estem molt bé. Bé? No ho pareixia l'altre dia per telèfon. Que estaves escoltant-me? No, vaig passar per ahí i vaig sentir un poc. Però això era una tonteria, ja està tot arreglat. Tu sabràs. I ell? Ja tinc ganes de conèixer-lo. Està en el cotxe esperant-nos. I esta nit què aneu a fer? La festa que el vaig contar. Ah, sí, que Alba se'n va. Cristian, la meva germana. Hola. Tenia ganes de conèixer. La meva germana només fa que parlar de tu. Jo també. Bé, anem que es farà tard. La festa que el vaig dir... No t'havia dit que esta nit anàvem al cine? Podem anar un altre dia, que avui és la festa. Va, tonto, que t'ho passaràs bé. Va, Uri. Roser, que lenta, i ara que vingueres, estava esperant-te pel regal. Un regal per aquí. Per a tu, boba, un regal de totes. Que guai. Esperem que t'agrade. Gràcies, en sèrio. M'han fet bona inversió. Però sí, això són fotos de quan... Mare meua! Però si eres tu, mira! En serio, sí, m'encanta. És que heu pensat en tot. Com sempre. I què, com va tot? Bé, bé. I tu què? T'agrada el casal? L'acabem de reformar. Sí, està xulo. Que cara de l'hòstia que fas. Ainhoa. Bueno, me'n vaig. Després. Podries haver estat més simpàtic amb les meves amigues, no? Anem a llocs a la gent. Sí, home, si jo no conec a ningú. Que no coneixes a ningú? Mira, el presento jo a Àlex. I damunt este? Roser, vaig sense veure.
Mira, és que vaig a presentar el Cali. I si no sé fer-ho jo? Ei, Cristian, què et passa? Tu què te penses, que jo tinc que aguantar això o què? Aguantar el què? Aixina tu, conforme vas vestida i damunt muntant el numeret en el teu amic Àlex. Però estava saludant-los del meu amic? Sí, ese amic que damunt el vaig bloquejar en el mòbil que no volia que parlares en ell. Però tu? És que no t'entenc. He vingut per tu i estàs tota la nit passant de mi. Però si estic tota la nit amb tu. Saps què te dic? Que te'n vas a fer la mà. És que no puc més. Esta pressió està matant-me. Estic farta, em mira a l'espill i no sóc jo. No puc més. És que no puc aguantar més. Si creus que és el millor, vés-te'n. Qui és? M'estic agobiant. Este control tot el dia no m'agrada. És que este rotllo... Este tipus de relació no m'agrada. És que no puc i no vull. Què estàs deixant-me? En tot el que te vull. Si tot el que he fet ho he fet per tu. Podem ser amics. Què fas? No me toques. Però tu t'has vist? Qui té que voler estar en tu? Que sàpies que ningú, ja m'encarregaré jo. Vés-te'n. Ara sí que estic bé. Este canvi d'aires és el que necessitava. He conegut a molta gent que m'està ajudant. I ja tinc clar que per estar amb algú no cal pagar un preu. Puc estar molt bé a soles. He decidit triar allò que no em fa mal i comença a no tindre por. No sé si m'entendràs. Sols en trobar algú que et puga no ho és tot. Hi ha més coses. Ja. Te'n recordes d'aquell xic que et vaig dir? Tot no era de color de rosa. Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast. This is love beyond closer. When you kiss me, heaven sighs. And though I close my eyes, I see love
en rose. When you press me to your heart, I'm in a world apart, a world where roses bloom. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seem to turn into love songs. Give your heart and soul to me, and life will always be la vie en rose. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seem to turn into love songs. Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast, this is la vie en rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see la vie en rose. When you press me to your heart, I'm in a world apart, a world where roses bloom. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seem to turn into love songs. Give your heart and soul to me, and life will always be la vie en rose. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seem to turn into